El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha apel·lat a les comunitats autònomes limítrofes a la Comunitat Valenciana a mantindre la prudència i treballar conjuntament per a restringir al màxim la mobilitat durant les vacances de Setmana Santa i Pasqua. Al final de la trobada, el president ha explicat que s'ha posat en contacte amb els presidents d'Aragó, Múrcia, Castella-La Manxa i Catalunya, així com amb la presidència de Balears, per a acordar una posició conjunta. Durant estos dies he mantingut contactes amb els presidents i presidentes autonòmiques dels comunitats autònomes pròximes a la Comunitat Valenciana amb un horitzó clar: arribar al màxim consens possible per tal de treballar junts en la superació de la pandèmia i, per tant, en la restricció de la mobilitat en la pròxima Pasqua. És ben cert que s'ha fet un gran esforç per a la ciutat valenciana que no podem malbaratar i s'ha fet per cada un dels valencians i les valencianes un gran esforç que ara cal consolidar. I això significa que hem d'avançar, hem d'anar alçant restriccions, però al mateix temps hem de mantindre, des del diàleg, des d'una posició comuna en Espanya, ser possible mantenir en aquests moments les restriccions de la mobilitat entre les comunitats autònomes. Ho hem de fer perquè estem prop de la superació de la pandèmia en aquesta etapa. Estem avançant en la vacunació i hem d'avançar ara també en la màxima seguretat dels ciutadans després de tot aquest temps tan recorregut. El president ha destacat que la situació epidemiològica continua millorant, com mostren les últimes dades d'incidència acumulada que situen per davall de 100, però encara estem lluny de la superació de la pandèmia, per la qual cosa ha exigit corresponsabilitat a les comunitats autònomes.